se desconeix les possibilitats reals que tenen no solament les empreses de carters, sinó qualsevol empresa per accedir a aquesta central de compres. La central de compres està molt bé plantejant-la com una gran mesura, una decisió que va beneficiar els ajuntaments, però a l'hora de la veritat les empreses no tenen totes les mateixes oportunitats de participar i en canvi hi ha empreses que haurien volgut participar en la central de compres i en altres sistemes de provisió conjunta que fa la Diputació, i Diputació avui per avui en aquest aspecte és un corralet tancat on entra qui entra. Entrant en el cas concret i en la conveniència per a l'Ajuntament de Carcaixent de prorrogar el conveni, saber quins han sigut els beneficis reals per a l'Ajuntament de Carcaixent. Per a poder valorar un conveni i la utilitat d'aquest conveni, haver estat bé saber quantes compres s'han fet a la central de compres, quin tipus de producte, quina era la comparació respecte al mercat en quant a preus, a qualitats, saber la utilitat i saber les possibilitats reals de beneficiar-nos. Per tant, sense aquesta informació, per a valorar realment si el servei que ofereix la Diputació és bo o no per al poble de Carcaixent, difícilment podem donar suport. Però és que, a més, tenim exemples clars, conforme acaba de dir, de productes que a través de la central de compres són més cars que anant inclús al Corte Inglés. Una cosa inexplicable. Si hem de comprar obligatòriament en una central de compres que el preu que ens passa l'Ajuntament és superior al que dona el mercat corrent, no entenem per què hem d'estar clavats en aquest Citco. I dic Citco en tot el sentit de la paraula. És un muntatge que hi ha dins per a beneficiar a determinades empreses i manejar uns diners públics en benefici d'uns poquets.